Toni, i tu també estàs bordant-ho. Ja s'heu perdut! Ja estic! Estic apoyant-te, José María! Hola, tu! Espereu un moment que tot s'ha pegat en el nou. El bocau. Sí, home. I què va? No has 54 anys? S'ha pegat en el nou, parlant de serio. Vos que fes la senda eixa d'allà? Filma-li l'ou. Filma-li ben filmat l'ou, que hem de veure la ferida.